Aquesta setmana al festival hem pogut gaudir de Vinicio Capossela per partida doble. El diumenge el cantautor italià va actuar a l'Auditori de Girona per celebrar els 25 anys sobre els escenaris, estrenant a l'estat espanyol el seu últim treball, Quart de Siecle. En aquesta única funció a temporada alta va estar acompanyat de la formació barcelonina Cabo San Roque, dedicada a l'experimentació a partir d'instruments inventats sorgits de la recuperació d'objectes quotidians. Da che zollo levato il mio canto, da che Pipina ha dato fuoco al pianto, perché il cielo sparso di un botto, non da Davide, sempre da Spessotto. El cantautor, poeta i il·lusionista presenta una gira on cada concert és únic, escollint un convidat diferent en cada ocasió amb un repertori adaptat a cada actuació. Les cançons de l'artista italià després de 25 anys de carrera veuen d'influències múltiples i variades, des del folk italià al rebètic grec, al tango o al burlesc. L'emozione è tutto nella vita e quando siete morti è finita. L'emozione è tutto nella vita e quando siete morti è finita. Bum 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 ballaboo, bum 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 ballaboo, bum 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 ballaboo. D'altra banda, aprofitant el marc del festival i com a activitat complementària al concert, Capossela va presentar dissabte el seu nou llibre, Tefteri, el libro de las cuentas pendientes. El llibre realça l'herència cultural de Grècia i, juntament amb el documental Indebito i el disc Rebetiko Gimnastas, retrata un país convuls convertit en laboratori polític extrem. Dues versions diferents, la literària i la musical, de gaudir de Capossela.